Aquest cap de setmana, Barcelona celebra el Dia Internacional de la Música i ho fa d'una manera inèdita i ben especial amb un concert d'orquestra a la platja de Sant Sebastià. L'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya es trasllada a peu de sorra posant el repertori simfònic més popular a l'abast de tothom en un concert gratuït on no hi faltaran temes de Wagner, Verdi o Tchaikovsky. Arriba l'estiu i la Casa Batlló obre les seves portes als ciutadans perquè gaudeixin de les seves nits màgiques, unes vetllades on la música en directe transforma un espai ple de fantasia. Les nits de dijous a dissabte, el pati modernista dissenyat per Antoni Gaudí acull una experiència gastronòmica i musical amb concerts de guitarra, interpretacions de piano, rumba catalana o soul. L'humor del galaico català més estimat torna a Barcelona amb un tribut on es recordaran els millors monòlegs de Pepe Rubianes. Significa l'hombre, el trabajo te honra, el trabajo te realiza... La dramaturga i còmica Laura Freijo, també galaico-catalana, preestrena aquest cap de setmana un espectacle on ret homenatge a l'actor a la Sala Fridònia. Com no podia ser d'altra manera, no hi faltarà el seu humor lliure i inigualable. Trabajo dignifica el coño de tu abuela, dignifica mamón. I aquells que no hagin tingut prou amb el sonar, cada diumenge de juny a setembre poden fer un pícnic electrònic. En un ambient acollidor i amb més sessions que en altres edicions, els jardins de Joan Brossa s'omplen de música electrònica. Els nens hi tenen un espai destacat amb activitats i tallers per a tota la família. Ja veieu que hi ha molt a fer. Gaudiu del cap de setmana.